aquesta última activitat, amb un clínic i un partit de la selecció catalana absoluta contra la Universitat de Maine, finalitzem l'any de la Federació Catalana, l'any on la federació ha complert 90 anys, el 90 aniversari. Estem molt contents de poder haver viscut aquest any totes aquestes oportunitats que li estem donant al softball femení. És una oportunitat única per a les nostres jugadores, per conèixer el softball internacional i que internacionalment, tant als Estats Units com arreu del món, ens coneguin que a Catalunya també treballem fort pel softball femení. Estem molt contentes de jugar partits internacionals com jugar contra americanes i avui ha tocat la Universitat de Maine. En primer lloc hem fet un clínic amb les jugadores de categories inferiors i ara estem jugant un partit de la selecció absoluta. Gracias por la oportunidad de jugar un partido con el equipo de Catalán y mi equipo y yo son gracias para visitar a España y jugar.